desgràcia estem així, és una situació que no és agradable per a ningú, val? En senyal de dol per l'ocorregut en el barri de Campanar, i al mateix temps pues, aprofitar i donar suport per lo que de actuacions que mantenen els bombers, sanitaris i gent que en aquest moment va poder anar a ajudar a les famílies, a tots els que estiguin allí implicats i sobretot des d'ací el reconeixement a una persona d'ací del poble, un bomber que va estar en aquestes actuacions, Fernando Micó, agrair-li tot el que van fer ell i els seus companys. I res, comencem el minut de silenci. Moltes gràcies.